Benvinguts a la presentació d'aquesta sessió d'investigació que farem sobre la recerca de la llibertat condicional a Catalunya que la vam desenvolupar l'any passat. Els que parlarem som part de l'equip que han fet aquesta investigació, Marta Ferrer, Marta Blanc, Berta Framis i Núria Comas, però hi ha més gent que està aquí al darrere i que ara no esmentaré ni donaré les gràcies. També als professionals que alguns de molt lluny van venir a participar amb els grups focals, altres que doncs, van participar amb els qüestionaris, no us esmentaré un a un, però sí que comentau-vos que a la recerca, allà en el apartat d'agraïments, sí que esteu esmentats, perquè sense vosaltres aquesta feina hauria estat pràcticament impossible de portar a terme, donada l'especificitat que té cada lloc de treball i que fa que sigui molt complexa entendre per què es fan unes coses o se'n fan unes altres. En tot cas, gràcies a tots els que ens vau atendre als vostres llocs de treball i ens vau rebre i ens vau fer més comprensible tot el funcionament d'aquest món de la llibertat condicional. El que us presentarem amb aquesta presentació és una part del que trobareu a l'informe que publicarem. Ho hem dividit en cinc parts. Primer us explicarem el que hem fet i el per què. En segon lloc, dedicarem una part de la presentació a això que sembla tan clar que s'ha de fomentar la llibertat condicional. Per què s'ha de fomentar la llibertat condicional? No? És una mica la reflexió, si realment això és bo o no és bo. Després parlarem de les característiques del perfil que tenen els subjectes que estan a dintre dels centres penitenciaris, els que compleixen els requisits i els que no els compleixen, i si hem trobat diferències entre uns i altres. La part 4 té més a veure amb els obstacles que troba l'administració per poder fer noves propostes de llibertat condicional i fora dels obstacles parlarem un momentet de l'aplicació de la circular 2/2012, que és una circular que ja us comentarem, que es va fer expressament per mirar d'optimitzar el funcionament i els resultats de la llibertat condicional per part de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. I finalment us farem les propostes que ens sembla que recullen tot el que hem anat deient, tant en la part quantitativa com en la part qualitativa, també com les propostes que ens fan a nivell internacional. Doncs comencem, sense més preàmbuls, amb el que hem fet i el per què. Pel que fa a la finalitat d'aquesta recerca, cal dir que totes les investigacions que du a terme aquest centre d'estudis, i en concret l'àmbit d'investigació social i criminològica, ja ho han dit els que m'han precedit, els dos directors generals, doncs estan dirigits tots els estudis a la millora dels serveis que presten la Direcció General de Serveis Penitenciaris o altres serveis d'execució penal del Departament de Justícia. Per ser realment un servei de millora, nosaltres el que fem habitualment, periòdicament, és fer processos de detecció formal de necessitats d'investigació, i això ho vam fer l'any 2012. I en aquell moment la Direcció General de Serveis Penitenciaris ja feia uns mesos que estava treballant, com s'ha dit, amb un objectiu estratègic que era l'ampliació de l'aplicació de la llibertat condicional a Catalunya, i ens va fer la demanda al centre, malgrat que ja estava fent algunes actuacions, ens va fer la demanda de que poguéssim contribuir en aquest objectiu aportant-los dades tant d'àmbit internacional com del propi sistema penitenciari català. Així doncs, la finalitat d'aquesta recerca és aportar a la Direcció General aquestes dades, aquesta informació contrastada que els permeti avançar en l'objectiu ja esmentat. Abans de començar a entrar pròpiament als continguts de la recerca, farem un resum d'alguns conceptes bàsics que ho farem de manera molt general, però perquè quedin quatre coses clares a les persones que potser no estan familiaritzades amb la intervenció penitenciària. En la diapositiva podem veure una fletxa d'esquerra a dreta que representa una pena de presó. Òbviament aquesta fletxa pot tenir una llargada molt diferent, però en qualsevol cas, al poc temps que una persona penada ingressa a presó, se l'ha de classificar, i se l'ha de classificar amb un dels règims de vida que preveu la legislació penitenciària. Habitualment, la classificació inicial es fa en segon grau o règim ordinari, que implica que l'intern durà a terme totes les activitats i tota la seva vida a l'interior de l'establiment. A mesura que progressa la condemna, l'intern pot anar millorant les seves condicions de vida
I en destaquem aquí, en aquest gràfic, tres situacions clarament de millora. En primer lloc, quan ja ha complert la quarta part de la condemna, pot tenir accés, si la seva evolució és bona, als permisos de sortida. Una altra evolució clara és l'accés al tercer grau, a través del qual l'intern podria sortir del centre penitenciari cada dia, tornant només per permutar, i sortir també els caps de setmana. I finalment, l'última fase de compliment de la pena de presó es pot fer en llibertat condicional, que és l'objecte de l'estudi d'avui, i la llibertat condicional implica que l'intern fa tota la seva vida fora de la presó, a l'exterior del centre penitenciari, amb el seguiment i el suport d'un professional. Entrant ja en el que seria el disseny de la recerca, faré un breu esment als objectius i a la metodologia. Els objectius de la recerca els podem agrupar en tres grans blocs. En primer lloc, hem volgut comparar les característiques i els perfils de les persones que es trobaven en l'any 2012 en llibertat condicional, en tercer grau, en segon grau filtrat, que ara explicaré a què ens referim, i també amb un grup de revocats de llibertat condicional, és a dir, d'aquelles persones que havien arribat a la llibertat condicional o bé per un incompliment de les condicions o bé per un nou delicte, han reingressat en el centre penitenciari. Quan ens referim al segon grau filtrat, és un grup d'estudi que hem creat específicament per a aquesta recerca. Partíem de tots els interns classificats en segon grau i els requeríem que complissin tres condicions que en principi els farien susceptibles d'estar classificats en tercer grau. Aquestes condicions són haver complert la meitat de la condemna, no tenir expedients disciplinaris pendents de cancel·lar en els últims 6 mesos i tenir un nivell de risc baix en el risc canvi. Com que al llarg de la recerca ens anirem referint a aquesta eina amb el risc canvi, faré un breu apunt de què es tracta per a les persones que ho desconeixeu. El risc canvi és un instrument de valoració estructurada del risc, de reincidència i d'altres conductes de risc intrapenitenciàries que permet fer una valoració inicial i repetida al llarg del temps de tots els interns penitenciaris i classificar-los en un determinat nivell de risc que pot ser baix, mig o alt. Per tant, és un instrument de valoració i diagnòstic i en el cas, com us dèiem, del segon grau filtrat, doncs requeria per formar part d'aquest grup que la valoració del risc canvi fos una valoració baix, de grau baix. El segon bloc d'objectius estan al voltant del tema de quina és la incidència que la pròpia administració té en el procés de concessió de la llibertat condicional. És a dir, de quina manera influeixen els propis professionals, els processos de treball en què la llibertat condicional es porti a terme d'una manera més àgil o menys o hi hagi més o menys interns en llibertat condicional. Això ho hem vist a nivell global i ho hem vist també tenint en compte les variables que podeu veure a la pantalla. I finalment, l'últim bloc d'objectius està destinat a fer propostes de millora. Pel que fa a la metodologia, també molt sintèticament, dir-vos que aquesta és una recerca que combina metodologia quantitativa i qualitativa. Pel que fa a la metodologia quantitativa, hem treballat amb un total de 3.410 expedients, persones i expedients. 1.032 d'aquestes persones es van trobar en algun moment de l'any 2012 en llibertat condicional, constituint el total de la població de llibertat condicional d'aquell any. També hem treballat amb tota la població, totes les persones que van estar revocades de la llibertat condicional, un total de 70 persones aquell any, i amb una mostra representativa del tercer grau i del segon grau filtrat. En total, d'aquestes persones s'han recollit un 94 variables a través del SIPC, que és el Sistema Informàtic Penitenciari Català, i també volíem destacar que per primera vegada en una recerca d'aquest centre s'utilitzen les dades específiques d'aquest instrument que els he parlat, del risc canvi. Pel que fa a la part qualitativa de la recerca, hem emprat 5 tècniques diferents. En primer lloc, un anàlisi en profunditat de casos. S'han seleccionat 15 casos per mostreig teòric i intencional. Això vol dir que no s'ha anat a buscar la representativitat d'aquests casos, sinó justament la màxima heterogeneïtat. És a dir, s'han seleccionat 15 casos el més diferents possibles en relació amb les variables de l'estudi.
S'han dut a terme també entrevistes en profunditat a 14 informants claus, alguns o molts d'ells esteu avui entre l'audiència, i també s'han fet tres grups de discussió amb professionals de rehabilitació dels centres penitenciaris. S'han passat també a tots els professionals de rehabilitació dels centres penitenciaris dos qüestionaris seguint la tècnica Delphi. La tècnica Delphi consisteix en què s'elabora un primer qüestionari sobre el tema objecte d'estudi i aquest primer qüestionari té una sèrie de preguntes de caràcter més obert que planteja doncs, els temes més controvertits o de major interès de l'objecte d'estudi. Un cop arriben els resultats o les primeres respostes en aquest primer qüestionari, s'analitzen les respostes, es veuen quines són les qüestions en què cal aprofundir i també quines qüestions resulten més controvertides o cal també buscar o acabar de perfilar les respostes, i es llença un segon qüestionari a totes aquelles persones que han contestat el primer mirant de què concretin més doncs, aquelles qüestions que han quedat o massa genèriques o poc clares. I finalment doncs, hem fet a nivell qualitatiu un ampli recull bibliogràfic i de legislació comparada. Molt bé, doncs fins aquí els hem explicat la primera part, el que han fet i per què. I ara el que voldríem comentar-los una mica iniciar la reflexió és si cal o no cal fomentar la llibertat condicional. Al llarg dels estudis que hem anat consultant, el que ens venen a dir és que hi ha un percentatge de gent que està d'acord en que la llibertat condicional és una bona mesura a aplicar a les persones que encara no han acabat la condemna perquè després es puguin rehabilitar i puguin desistir de cometre nous delictes. Però també hi ha un percentatge de l'opinió pública que pensa absolutament el contrari, que el que s'ha de fer és el compliment íntegre de les penes i que això els farà desistir de delinquir. Darrere d'aquesta segona concepció del compliment íntegre de les penes també hi ha aquest concepte que es parla molt de la seguretat ciutadana. Aquest concepte engloba aquelles persones que pensen que el risc zero no es pot garantir i com que no es pot garantir el risc zero i desconfiem una mica del paper de l'Estat en aquesta matèria, el ciutadà no està disposat a passar por a canvi d'una hipotètica rehabilitació d'aquestes persones. I per què parlem de por? Parlem de por doncs, perquè es donen uns missatges molt concrets per part dels mitjans de comunicació, perquè també s'està utilitzant moltes vegades el codi penal com d'una manera molt populista per fer veure que allò, doncs, si s'endureix, milloraran les condicions, i perquè moltes vegades es volen llançar missatges a partir d'eslògans electorals. Si vostès posen a Google les paraules llibertat condicional i fan una recerca per les imatges, no tindran que baixar gaire dins de l'espai virtual per trobar aquesta vinyeta relacionada amb aquest tema de la llibertat condicional. Per a les persones que estiguin més al darrere i potser no vegin les de dalt, simplement comento el que diu. Ei, estoy en la televisió. I bueno, apareix això. Ei, miren, estoy en una burbuja. I apareix una noia sobre una bombolla. Ei, miren, estoy en libertad condicional. I apareix aquesta vinyeta. Els autors d'aquesta tira d'humor negre, per dir-li d'alguna manera, pertanyen a una pàgina web que es diu, traduïda, Cianur i Felicitat, i és una pàgina web americana que rep aproximadament 1 milió de visites al dia. Imaginin vostès l'impacte de penetració que tenen aquest tipus de missatges en aquest cas, en la seva societat, però fins i tot els seguidors que hi ha perquè està traduït a l'espanyol. La reflexió que els volien transmetre és si vostès consideren que aquesta imatge es correspon una mica a la realitat, si hi ha arguments per dir que aquesta és la realitat que es transmet. I nosaltres, una mica en l'argumentació que veia ara, pensem que no, que tenim arguments que els hi hem de donar, arguments d'efectivitat criminològica que té la llibertat condicional, els hi hem de donar arguments de polítiques criminals que tenim molt recorregut encara a fer i els donarem algun argument econòmic. A partir d'aquest moment
jo els hi presentaré les conclusions parcials que anem fent de cada un dels temes. I les meves companyes el que aniran fent és donant els indicadors, els resultats, que argumenten aquestes conclusions que prèviament els hi haurem explicat. D'acord? Doncs dintre d'aquesta primera matèria de si cal fomentar la llibertat condicional, tots els estudis que hem consultat en aquesta recerca ens confirmen dues coses. La primera és que sortir en llibertat condicional favoreix el desestiment del delicte, i la segona és que contribueix a evitar la reincidència molt per sobre del que fa la llibertat definitiva o el compliment íntegre de les penes. Doncs bé, pel que fa als arguments d'efectivitat criminològica respecte a l'efectivitat de la llibertat condicional, la majoria d'estudis realitzats a nivell internacional utilitzen un únic indicador per avaluar-la, que és la taxa de reincidència. En pantalla tenim alguns d'aquests estudis. En primer lloc, per tant, hi ha una qüestió que sempre s'ha de tenir en compte quan es parla de reincidència com a indicador, i és que no tots els autors utilitzen la mateixa noció de reincidència. Alguns autors consideren que n'hi ha hagut amb una nova detenció, però d'altres la registren per nova condemna o nou reingrés a presó. Això és el que explica que hi hagi tantes diferències entre un estudi i l'altre, però el que sí que és rellevant és les diferències que podem trobar entre els percentatges de la columna esquerra, que és la reincidència dels que han sortit en llibertat definitiva, per tant han complert tota la pena dins de presó, i els percentatges de la dreta, que són la reincidència dels interns sortits en llibertat condicional. Com veiem, on sí que estan d'acord tots els estudis és en què hi ha una reducció en aquelles persones que han sortit en condicional respecte a la reincidència. Hi ha una cosa molt important que també s'ha de tenir en compte, i és el que podem anomenar efecte de selecció. Això vol dir que prèviament els interns que gaudeixen de llibertat condicional ja tenien un perfil més baix pel que fa a la reincidència. Per exemple, un dels factors que es tenen en compte per proposar i concedir la condicional, que poden ser disposar d'una feina, tenir suport familiar, també són factors que precisament protegeixen de cometre un delicte, en aquest cas un nou delicte. Si es controla aquest efecte de selecció, com és el cas dels estudis que hem remarcat en color, com veiem també segueixen donant millors resultats pel que fa a la reincidència a la sortida en llibertat condicional. Hi ha una sèrie de recerca, un altre tipus de recerca, com les que hem referenciat a la llista de la dreta, que basant-se també en reincidència però també en altres indicadors, on incideixen més és en les experiències i les pràctiques que s'han portat a terme durant el seguiment de la llibertat condicional, és a dir, de quina manera els professionals han treballat amb els alliberats. Aquests estudis també donen en general més bons resultats per la sortida en condicional, i en conclusió el que ens diuen és que el retorn esglaonat a la comunitat és més positiu per a les persones que han estat condemnades a presó, que el tractament fet a la comunitat també tendeix a ser més efectiu del que es pot fer a dins d'una institució penitenciària, però el que finalment remarquen és que aquelles característiques i allò que s'ha fet durant el seguiment de la mesura determinen el seu funcionament. Per exemple, avaluar el risc i les necessitats dels interns o concentrar aquells recursos en aquells que presenten un risc de reincidència més alt podrien ser estratègies que millorarien la reinserció de les persones en condicional. Els hem parlat d'arguments d'efectivitat criminològica, ara volem parlar-los d'arguments de política criminal. I el que hem trobat en tots els estudis que hem consultat és que, mirant els indicadors que es van recollint a nivell internacional, en tots ells ens situen en l'extrem més negatiu de les diferents realitats europees. Com poden veure en el gràfic, en 10 anys Catalunya gairebé ha doblat la seva població penitenciària. Però si comparem aquest increment amb el gràfic de la dreta, veurem que l'índex de criminalitat no ha seguit el mateix creixement en el mateix període. Per tant, la legislació actual ens està obligant a fer polítiques d'encarcerament més dures del que correspondria als fets penals, que tot i que han augmentat no ho han fet en la mateixa proporció. Aquestes polítiques fan que la nostra taxa d'encarceració ens situï en la part alta del gràfic comparatiu amb la resta de països europeus, amb 144 interns per cada 100.000 habitants. Les altes taxes d'encarcerament tampoc tenen sentit quan les comparem amb la taxa de victimització real que patim.
Com poden veure, la posició d'Espanya en el rànquing mundial es troba entre els països que tenen les taxes més baixes de victimització, concretament en el lloc 64. En aquesta imatge poden veure que Catalunya té una massificació penitenciària també molt alta, que novament ens situa entre els països amb més densitat de població a les presons de la Unió Europea i ens situa en el 7è lloc dels 28 registres que poden veure. També, quan parlem de la durada mitjana de les condemnes, la comparativa ens deixa entre els països més durs. Com poden veure, la durada mitjana de presó efectiva a Catalunya i Espanya és novament de les més altes d'Europa. Una altra conclusió. La normativa legal espanyola comporta que siguem dels països que triguem més en donar la llibertat condicional. I alhora, també som els que més requisits demanem a l'hora de la seva concessió. Primer de tot, parlem dels requisits temporals establerts per accedir a la llibertat condicional. En aquesta taula mostrem quina part de la condemna cal haver complert com a mínim per poder tenir-hi accés. El que veiem és que els requisits temporals en el nostre sistema són dels més exigents d'Europa. Espanya i Catalunya són els territoris, juntament amb Hongria i Irlanda, en què aquesta condemna mínima és més alta i, per tant, allà en el moment a partir del qual es pot accedir a la llibertat condicional arriba més tard, que és a les terceres o quartes parts. Excepcionalment, en el nostre sistema es pot accedir-hi a dues terceres parts de la condemna o a la meitat. El que veiem també en aquesta taula és que en realitat el més comú entre els estats europeus és l'establiment del requisit temporal ordinari a la meitat de la condemna. Dels 25 estats que tenim aquí reflectits, 16 d'aquests països tenen establert aquest termini. Una cosa a destacar també d'aquests països és que s'ha optat per implementar requisits extraordinaris més durs que els generals, mentre que en els estats que havíem comentat prèviament la tendència era la contrària. Allò extraordinari era avançar el moment de la concessió. Passem ara a veure quins altres requisits, a banda d'aquest temps mínim de condemna, es demanen als diversos estats europeus. Com veiem, Catalunya i Espanya tornen a estar entre els estats amb un nivell d'exigència més alt, estan a la part alta de la taula. El que es demana a la majoria de països és un bon pronòstic pel que fa a la reincidència. També en un bon nombre de països es demana bona conducta al centre, que serveix com a indicador de si l'intern està preparat per un retorn a la societat. A alguns altres països hi ha requisits també en relació a la víctima, com per exemple a l'estat espanyol, a Itàlia i a Letònia, en què es demana la satisfacció de la responsabilitat civil, i a altres països com Eslovènia, Bèlgica i Lituània, en què es demana que s'hagi demostrat una actitud reparadora envers la víctima. I també hi ha altres exigències diferents segons el territori. En el cas d'Espanya i Catalunya s'exigeix que l'intern estigui en tercer grau penitenciari per accedir a la llibertat condicional. Molt bé, i la darrera conclusió que els volíem donar respecte a les polítiques criminals és que el percentatge de persones que acaben ja no en llibertat condicional, amb el que seria medi obert, és a dir, tercer grau i llibertat condicional, és un dels més baixos d'Europa. En aquesta taula tenim justament aquesta dada, el percentatge d'interns que acaba la condemna en medi obert a diversos països europeus. Veiem que la xifra a Catalunya i a Espanya està en torn del 30%, que és molt lluny de la dada de països com Finlàndia o Suècia, on tots els interns acaben la seva condemna en medi obert. Mirem ara quina ha estat l'evolució del percentatge de persones en llibertat condicional respecte al total de penats a Catalunya des de l'any 97. Veiem que fins l'any 2009 va haver-hi una utilització decreixent de la llibertat condicional i que des de llavors hi ha hagut un cert augment, però que encara no s'ha arribat als nivells de l'any 97, ni tampoc al nivell de la resta d'Espanya l'any 2012, que és 4 punts superior. Aquesta evolució en la concessió de llibertats condicionals no es pot justificar per un augment de la conflictivitat als centres penitenciaris, ja que justament passa al contrari, la relació entre el nombre d'expedients disciplinaris incoats i el nombre d'interns a les presons catalanes no ha deixat de disminuir en els últims anys, des de l'any 2001. Tampoc no es pot explicar el fet de que no es donin més llibertats condicionals per un mal funcionament dels permisos penitenciaris. Aquí veiem les dades del 2012 i veiem que el grau de compliment amb èxit dels permisos concedits a Catalunya ha estat del 99% i que el 97% dels interns els ha complert sense cap incidència. Per últim, els arguments econòmics que els comentàvem.
Tot i no tenir estudis fiables sobre el cost real de la justícia, sí que el que hem vist amb tots els estudis que hem vist que tocaven aquesta temàtica, estaven d'acord en comentar que les mesures en medi tancat ens deien uns estudis que o tripliquen o quadripliquen el cost que les mesures que s'apliquen en medi obert. Per tant, econòmicament també és més barat. La conclusió d'aquest segon apartat seria aquesta, que fomentar l'ús de la llibertat condicional té base en funció d'arguments econòmics, és més barat, en funció d'arguments de política criminal, tenim encara un gran recorregut a poder fer per ficar-nos a el que seria la mitjana europea, i amb arguments d'efectivitat criminològica. Sortir en llibertat condicional sempre té, en qualsevol cas, més bons resultats que sortir en llibertat definitiva. Però per saber, no únicament si ara ja ho hem de fomentar, que pensem que ho hem pogut argumentar prou bé, sinó també ara veure si hi ha persones que compleixen els requisits, el que vam fer en aquesta tercera part que els explicarem ara és comparar les diferents característiques que tenen els interns per veure si es podria fomentar la llibertat condicional. I com a grans conclusions que els podem dir, la primera és que les persones que estan classificades en llibertat condicional, les que estan classificades en segon grau, en tercer grau i en segon grau filtrat, recordin que el segon grau filtrat tenien que complir aquestes tres condicions, és haver arribat a la meitat de la condemna en segon grau, no tenir expedients disciplinaris pendents de cancel·lar i risc baix, és a dir, que en teoria aquests eren factors objectius que podien haver-los fet tastar al tercer grau i no ho estaven. Doncs el que vam veure és que efectivament la classificació d'aquestes persones era diferent, no eren exactament iguals. Tot i així, hi ha una segona conclusió que encara veiem que hi ha marge de millora. Respecte a la primera conclusió, doncs el que hem vist és que el perfil que tenen les persones que estaven en llibertat condicional tenien un perfil més adaptat socialment i menys variables de risc penals i penitenciàries presents. En l'altre punt contrari, les persones que estaven al segon grau filtrat eren els que presentaven més variables de risc i els de tercer grau estaven en una situació intermèdia, havien evolucionat i anaven endavant i enrere. Per explicar això, Marta? Sí, tot seguit veurem respecte a quines variables en concret es diferencien els tres grups. De les 94 variables que han estat objecte d'estudi, el que hem fet en les tres taules que veuran tot seguit és seleccionar exclusivament aquelles que mostressin diferències estadísticament significatives entre els grups. En aquesta primera taula poden veure les variables de caràcter personal i social. Per entendre correctament la taula, faré un apunt respecte d'una variable que es pot aplicar en totes elles. Per exemple, en la variable nacionalitat, sabem que les persones catalanes hi ha aproximadament un 44% d'estrangers. Bé, doncs un comportament normal d'aquesta variable ens faria esperar que trobar aquest percentatge o un percentatge similar en els tres grups. Però no funciona d'aquesta manera, sinó que la variable nacionalitat ens fa veure que en el grup de llibertat condicional i en el grup de tercer grau trobem sobre representada la població nacional espanyola, mentre que en el grup de segon grau filtrat trobem sobre representats els estrangers. No vol dir que la majoria de persones en segon grau filtrat siguin estrangeres, sinó que l'hem de llegir d'aquesta manera, de que es troben representats per sobre d'allò que seria esperable. I la mateixa lectura s'hauria de fer de la resta de variables. Si marquem quines són les qüestions més destacables, doncs veiem que respecte a les variables personals i socials, el grup de llibertat condicional i el grup de tercer grau tenen les mateixes característiques, no hem trobat diferències. I en canvi sí que hi ha característiques diferents en el grup de segon grau filtrat. I en aquest grup l'hem assenyalat en vermell perquè manifesta aquelles categories de les variables de caràcter més negatiu o de més risc. Com per exemple, doncs, es troben sobrerepresentats els interns amb història de violència prèvia o els interns amb problemes de consum de tòxics. Si passem a la taula de variables penals, com per exemple quin és el delicte principal comès a la pena base, o quina és si hi ha hagut violència en el delicte principal,
Doncs observem que també hi ha diferències i, novament, el grup diguem-ne de més risc, que és el segon grau filtrat, on trobem marcat en vermell aquestes categories més negatives de la variable o de més risc. En aquesta diapositiva, però, ja podem veure que hi ha certes diferències entre la llibertat condicional i el tercer grau, com és el tipus de delicte principal o el temps de condemna acumulada. I també veiem amb la zona marcada en verd que hi ha un parell de variables que ens situa el tercer grau en aquest nivell intermedi que parlàvem al principi. Per exemple, respecte a la violència del delicte principal, veiem que en el grup de llibertat condicional estan sobrerepresentats els subjectes que han comès un delicte no violent, en el segon grau filtrat sobrerepresentats els subjectes que han comès un delicte violent i, en canvi, al tercer grau trobem una barreja d'ambdós perfils. Per tant, és per això que parlem d'un perfil intermedi en el cas del tercer grau. Si anem finalment a les variables penitenciàries, com pot ser el tema de gaudir de permisos ordinaris o tenir problemes de conducta en l'interior de la presó, trobem que novament el grup més diferenciat és el segon grau filtrat i en vermell assenyalades novament les categories més de risc de cadascuna de les variables i on novament el tercer grau situa en aquest nivell intermedi amb dues variables en concret, com és els problemes de conducta penitenciària, que el grup de llibertat condicional té una sobrerepresentació d'interns que no tenen aquest tipus de problemes, el segon grau filtrat té una sobrerepresentació d'interns que sí que els tenen i el tercer grau novament es troba en aquest posicionament intermedi. El tercer grau destaca també perquè es troben sobrerepresentats en aquest grup els interns que han estat revocats de la llibertat condicional. Molt bé, doncs d'aquella primera conclusió que els he comentat, el que sí que hem vist és això, que el 76% de les persones que s'han classificat ho estaven fetes d'una manera homogènia, és a dir, d'una manera uniforme. Però recollint la segona conclusió que els he comentat, hem vist que hi havia un 24% de subjectes que podrien estar amb un règim més obert, sense que, i això és molt important, sense que això faci augmentar el risc de reincidència. Ara els explicarem com han fet aquest procés. Doncs per una de les metodologies que hem utilitzat per saber si és possible augmentar el nombre d'interns en llibertat condicional ha estat l'anàlisi de conglomerats amb 3.340 subjectes de la mostra. Aquesta tècnica el que fa és analitzar tots els casos segons les seves característiques i els separa en grups diferenciats segons elles. Ara veurem després els grups que ens hem trobat. El primer que ens ha fet, el que ens ha permès és definir les característiques dels grups trobats i veure a quin grau s'assemblen o no els perfils de llibertat condicional, tercer grau i el segon grau que hem vist filtrat. Segons aquesta associació que hi hagi entre els grups teòrics i la classificació penitenciària real d'aquests interns, podem veure si algun d'ells podria haver tingut una classificació més favorable. Passem a veure els grups que hem trobat i ho explicarem una mica millor. L'anàlisi de conglomerats ens ha identificat 4 grups, que aquí els presentem distribuïts en un eix de coordenades. La línia horitzontal ens indica la intensitat de la carrera delictiva d'aquests interns, a l'esquerra per tant se situarien aquells amb poca delinqüència i a l'esquerra els que tenen molta delinqüència. A la dreta. A la línia vertical, en canvi, el que ens indica és les variables personals, socials i penitenciàries. A la part de dalt trobaríem les de caire més aviat positiu, com per exemple tenir un suport familiar, i a la part de baix les de caire més negatiu, com haver tingut expedients disciplinaris durant la condemna. També l'anàlisi que ens ha donat és un cinquè grup de casos, que serien els valors atípics, que són tots aquells casos que no s'han pogut incloure en cap dels 4 grups perquè les seves característiques no eren prou similars a les d'ells. Per tant, són casos que s'han quedat fora de l'anàlisi. A la part esquerra de l'eix se'ns han posicionat 2 grups, que són els grups amb menys activitat delictiva, per tant, no solen tenir antecedents, és el primer cop que ingressen a presó, però sí que tots dos compleixen, com els interns d'aquests grups, compleixen condemnes que són llargues, una mitjana de 5 anys, més o menys de 5 anys. En el grup de delinqüència ocasional podem trobar aquells interns que
generalment han comès el delicte per tenir un benefici econòmic ràpid, per exemple, per un moment de necessitat. La majoria d'ells són estrangers que han comès un delicte de drogues. De fet, molts d'ells han estat detinguts a l'aeroport i traslladats directament a la presó. Per tant, tot i que no presenten dificultats a nivell personal i tenen bon comportament dins la presó, sí que tenen poc o nul arrelament a Catalunya. Per tant, és per això que es situen de forma més baixa que el grup de delinqüència d'oportunitat, que majoritàriament són interns espanyols. Aquest grup, el de delinqüència d'oportunitat, són interns que han comès el delicte més aviat perquè tenien facilitat per fer-ho, per això d'oportunitat. Molts d'ells també compleixen presó per un delicte de drogues i destaca que el 10% d'aquest grup està per un delicte de contra la llibertat sexual. És un percentatge, en comparació amb els altres grups, significativament més elevat. Però el que sí, per tot el conjunt del grup, el que destaca és que són els que mostren més adaptació social i penitenciària en els quatre. A l'altre extrem tenim el grup de multireincidents, amb diversos ingressos a presó i causes acumulades, majoritàriament per un delicte contra la propietat, i són els que compleixen condemnes més llargues, amb una mitjana de 7 anys. Pel que fa al seu comportament a presó, respon més aviat a una subcultura carcerària, amb molts problemes de conducta, expedients disciplinaris, regressions, etc. I l'últim grup que ens queda per veure és el de petita delinqüència, seria un grup intermedi a la resta. Estan a presó per diversitat de tipologia delictiva, no solen tenir gaires ingressos i el que sí destaca és que són els que tenen una condemna menys curta, no arriba als 2 anys de presó. Aquest grup també té un bon comportament a presó, però sí que destaca que tenen dificultats personals, per exemple, de toxicomanies, falta de recursos econòmics o també de suport familiar. Si mirem ara com estan classificats els interns en cada grup per separat, veiem que tots ells inclouen persones amb llibertat condicional, els de l'esquerra, que eren els que tenien més adaptació, tenen un percentatge més elevat, i pel que fa a delinqüència d'oportunitat, com veiem, eren també els que tenien majoritàriament interns espanyols, a més també és amb qui més proporció se'ls avança aquesta mesura. Si seguim amb aquest grup, el de delinqüència d'oportunitat, que ara tenim a baix de tot del gràfic, veiem quina classificació i com està distribuït el grup segons la classificació a presó. 135 d'ells estaven en llibertat condicional, que és aquell 40,4 que veiem abans, 164 estaven en tercer grau i 35 en segon. El que hem fet en aquest punt, amb una anàlisi de contingència, és tornar a comparar els perfils de condicional tercer i segon, però ara cada grup per separat. I el que hem trobat és que en el grup de delinqüència d'oportunitat, que dèiem ara, no presentaven diferències significatives a cap d'ells. Per tant, els de tercer i segon grau creiem que podrien haver tingut una classificació més favorable, per exemple, els de condicional. Si aquesta classificació hagués estat així, la distribució d'aquest grup canviaria i passaria de tenir d'un 40% d'interns amb condicional a un més del 80%. Ens hem trobat els mateixos resultats en el següent, el del grup de delinqüència ocasional. Cap d'ells presentava diferències significatives entre condicional tercer i segon. Per tant, la seva distribució també quedaria així si la classificació fos més favorable. En el cas dels multireincidents ha sigut el contrari. Sí que hem trobat diferències entre els tres perfils. Per tant, no creiem que poguessin haver tingut una classificació més favorable. I en l'últim grup, el de petita delinqüència, sí que tornem a trobar diferències en els tres, tot i que en aquest grup hem de tenir en compte un factor que és que tenien penes molt curtes. Per tant, sí que creiem que els de tercer grau, com a mínim, podrien haver tingut un millor règim de vida i la distribució quedaria així. Aquests resultats els que ens diuen és que de tota la mostra estudiada, 620 interns, que són 24% del total, podrien haver estat en un règim de vida menys restrictiu, per tant una classificació més favorable, i això el que ens indica és que segons o tenint en compte les categories dels interns que tenim a presó, sí que encara és possible augmentar una mica el nombre d'interns a qui se li concedeix la condicional. Per tant, la conclusió general d'aquest punt a la que hem arribat és que la llibertat condicional s'està aplicant a uns perfils baixos de persones que tenen escassa probabilitat de cometre nous delictes
i amb els quals no caldria fer un seguiment gaire intensiu. La segona gran conclusió d'aquest punt és que hi ha un important marge de millora i que es podria aplicar més la llibertat condicional mantenint aquelles dues condicions que els hi han comentat. La primera seria no augmentar el risc de reincidència i la segona és que no caldria augmentar el nombre de recursos que s'hi destinen. El que caldria és sí fer una redistribució dels recursos que hi ha, és a dir, posar més persones, més recursos en medi obert. Anem a la quarta part, que és dir, quines són les dificultats que pot trobar-se, quins obstacles ha trobat l'administració per poder fer noves propostes de llibertat condicional. I en aquest apartat, que és potser el més extens, el que els hi comentarem és els obstacles que es troben en funció del model d'aplicació, les relacionats amb els permisos i la progressió de grau. Parlarem de la satisfacció de la responsabilitat civil com un altre obstacle important, els estrangers que estiguin en situació irregular, altres dificultats en la progressió i, finalment, el seguiment i control. Relacionats amb el primer dels que hem comentat, amb el model d'aplicació, la legislació espanyola determina que el que s'ha d'utilitzar és el model discrecional. Si ho fiquem com a obstacle és perquè el que hem observat en les entrevistes, en els qüestionaris, en les seves aportacions, és que no hi ha unanimitat entre els professionals que aquest sigui el millor model. Existeixen diferents models d'aplicació de la llibertat condicional. D'una banda, tenim el model discrecional, pel qual el professional proposa la llibertat condicional seguint el seu criteri tècnic, sempre basat en protocols de la Direcció General, com el risc-canvi, basat en característiques personals i criminològiques dels interns. I d'altra banda, tenim el model automàtic, pel qual la llibertat condicional es concedeix automàticament quan ha passat un temps marcat per la llei i només es pot denegar en cas que el pronòstic sigui desfavorable i estigui justificat. Finalment, hi ha el model mix que utilitzen alguns països, que s'aplica el model discrecional o l'automàtic depenent de la durada de les penes i dels tipus de delictes. A Catalunya, el sistema d'aplicació que utilitzem segons la llei és el discrecional, però com ara comentava el Manel, no hi ha unanimitat que sigui el millor model, ja que fa dedicar el mateix temps a totes les propostes de llibertat condicional, quan hi ha algunes que es podrien agilitzar i en canvi hi ha d'altres que requereixen molt més estudi i més temps. A més, la diferència de criteris entre professionals pot fer que no s'apliqui de forma homogènia i que hi hagi diferents aplicacions segons el professional que l'està proposant. En la taula podem veure que tampoc hi ha unanimitat a nivell europeu. La majoria de països utilitzen el sistema discrecional. Hi ha algun d'ells que utilitza el sistema automàtic, però n'hi ha d'altres, com Finlàndia, Escòcia, Anglaterra i Gales, que utilitzen a vegades el discrecional o a vegades l'automàtic. Quan vam preguntar als professionals sobre quin model pensaven que era millor dels tres, aquesta va ser la seva resposta. Una mica més de la meitat creuen que és el discrecional, però encara hi ha una tercera part que opten pel sistema mix que pensen que és el millor model. Al llarg del qüestionari, passat amb la tècnica Delphi, que ja els hem explicat, vam fer una sèrie de preguntes i en funció de les respostes que donaven vam classificar els professionals segons tres perfils. D'una banda, el perfil de seguretat, que és més reticent en acceptar la llibertat condicional. No creuen que s'hagi de potenciar. Els costa veure aspectes positius dels beneficis penitenciaris. No creuen que sigui un dret de l'intern, la llibertat condicional, en què quan es troben amb una regressió els costa molt tornar a proposar una progressió de l'intern i prefereixen que acabi la pena en el grau on s'ha quedat regressat. Aquests representaven un 11% de la mostra. Els de perfil rehabilitador eren el contrari d'aquest perfil i són un 32% de la mostra. I finalment, els de perfil ambivalent, que com diu la pròpia paraula, es mostraven ambivalents en totes les preguntes i la seva resposta més habitual era un depèn. I aquests eren un 57% de la mostra. Segons aquests perfils, podem observar com els professionals que tenen un perfil més de seguretat pensen que el model discrecional és el més correcte per aplicar. En canvi, els de perfil rehabilitador preferirien aplicar un model mixt. I aquí les diferències sí que en sortien significativament
estadísticamente significativas. También van preguntar a los profesionales sobre otras cuestiones y las seves opiniones son que mayoritariamente creen que la libertad condicional sí es una buena manera de sortir de presó. Gairebé un 60% piensa que s'hauria d'augmentar el nombre de personas que surten en libertad condicional. Y cuando nos van preguntar si tothom hauria de tenir accés a la libertad condicional, ens van dir un 70% que no tothom ha de poder acabar la condemna en libertad condicional. Passem als obstacles relacionats amb la que seria la concessió de permisos i progressions. El que hem descobert a la recerca és que una part important dels interns comença més tard, tant el que seria el gaudiment de permisos com la progressió al tercer grau com la llibertat condicional. Les variables que millor expliquen per què això passa tenen que veure moltes vegades amb les característiques del subjecte, però també n'hi ha algunes relacionades amb el funcionament de l'administració. Com hem vist abans, els permisos penitenciaris es poden concedir a partir de la quarta part de la condemna, però no sempre es concedeixen en aquest moment. El 60% dels interns han obtingut el seu primer permís ordinari un cop passada aquesta quarta part. I hem vist que els factors que millor ho expliquen són els següents. Que l'intern tingui problemes econòmics, que no tingui suport familiar i social, que hagi obtingut una valoració del risc canvi en trencament de condemna de risc mig o alt, haver comès un delicte sexual, haver estat intern com a preventiu, tenir una condemna llarga, superior a 3 anys, i haver tingut una elevada mobilitat de cel·les, cosa que sol indicar una mala adaptació o problemes amb els companys. Pel que fa a la llibertat condicional, a més de la meitat dels interns se'ls ha concedit més tard del que la llei permet, que en el cas de la llibertat condicional ordinària és a les 3/4 parts de la condemna i en el cas de l'avançada és a les 2/3 parts. Hem vist que el perfil dels que arriben més tard a la llibertat condicional té algunes diferències respecte a la resta. Aquestes diferències bàsicament tenen a veure amb variables penals i penitenciàries. Aquests interns tenen antecedents en major mesura, han tingut més ingressos anteriors, tenen més causes acumulades a la pena base i condemnes més llargues, també han tingut més incidents, problemes de conducta i regressions, han passat per un major nombre de cel·les durant el compliment i també tenen una predicció de risc més elevada. D'altra banda, també hem preguntat als professionals sobre quines dificultats organitzatives poden estar obstaculitzant que els interns arribin a la llibertat condicional. El que ens han dit és, en primer lloc, que consideren que hi ha una excessiva ràtio d'interns per equip de professionals. També han esmentat com a dificultats els trasllats de centre penitenciari i un excés de burocràcia. També ens han dit que els diversos processos amb l'intern comencen tard i que hi ha una manca de programes de tractament en medi obert. Un altre aspecte que tant als grups de discussió com a les entrevistes en profunditat apareixia com bastant sovint eren les dificultats en relació amb l'abonament de la responsabilitat civil. En aquest sentit, l'opinió general dels professionals és que és un tema que està poc clar i que, a més, els diferents operadors jurídics que intervenen doncs, no tenen els criteris massa unificats. Hi havia tres qüestions que ens destacaven com especialment problemàtiques. La primera era la qüestió de l'esforç reparador. Què s'entenia per esforç reparador? I consideraven que, per exemple, els diferents jutges de vigilància penitenciària tenien diferents opinions respecte a aquest tema i que això, a més, condicionava les propostes que podien fer els professionals i fins i tot doncs, en alguns territoris doncs, feien que hi haguessin diferències substancials respecte a les propostes de llibertat condicional en un lloc o en un altre. Una altra qüestió que també deien que era conflictiva en relació amb això és que quan no apareixia la quantitat que l'intern havia d'abonar com a responsabilitat civil en sentència, que això era una complicació i que no se sabia massa bé com procedir. Igualment era un tema difícil quan no se sabia de quina manera s'havia de satisfer aquesta responsabilitat civil. I després hi havia un últim factor que destacàvem, més relacionat amb la pròpia feina dels professionals, que ens deien que es comença molt tard a treballar amb l'intern per la responsabilitat civil. Aquest és un aspecte que la Direcció General ja havia advertit i que havia recollit en la circular de llibertat condicional, que després en parlarem, però malgrat això, com van fer els grups de discussió i les entrevistes en profunditat, que ja feia mesos que s'aplicava la circular,
se seguia, encara els professionals seguien veient que era un aspecte que es començava a treballar tard i que calia iniciar el seu treball amb l'intern doncs en un moment més adelantat del compliment de la condemna. Un altre dels obstacles era l'aplicació de la llibertat condicional a estrangers en situació irregular. Aquí tampoc hem trobat una actuació uniforme i consensuada entre tots els professionals i el que també hem vist és que quan s'ha concedit la condicional a estrangers a canvi de l'expulsió, la majoria d'ells no tenien un expedient d'expulsió previ, sinó que s'ha hagut de tramitar expressament. En canvi, de la majoria d'estrangers que sí tenien un expedient d'expulsió obert, veiem que la gran majoria es quedaran a segon grau i sortiran de presó en llibertat definitiva. Els professionals també ens han indicat una sèrie de qüestions relacionades amb el funcionament de l'administració, algunes d'elles ja les hem mencionat. Pel que fa als trasllats de centre, ens diuen que quan hi ha un trasllat, el nou centre torna a avaluar l'expedient i s'exigeix, de certa manera, una adaptació temporal al nou medi. També es veu una percepció d'excés de burocràcia i que molts de les tramitacions es podrien simplificar. Pel que fa al programa individualitzat de tractament, el PIT, creuen que es comença a elaborar en general massa tard i que la qüestió de la satisfacció de la responsabilitat civil no s'inclou de manera eficaç. Per aquest programa el que diuen que també és que no hi ha una continuïtat, troben a faltar que hi hagi continuïtat entre classificacions o règims de vida i que per la progressió de l'intern es condiciona en accés al compliment íntegre d'aquest programa. Això també condiciona els programes de tractament específics, que també creuen que s'inicien tard i no hi ha una continuïtat d'inici a final de condemna. De fet, alguns professionals proposaven que aquests programes puguin ser transversals, puguin-se iniciar a l'interior i continuar al tercer grau i llibertat condicional. I el que també proposaven és que per aquells programes que estan dedicats a certes tipologies delictives, no s'hagin d'aplicar de forma sistemàtica, sinó després de valorar si l'intern necessita o no aquest tipus d'intervenció. En general, un dels motius pels quals creuen que no hi ha una continuïtat en la intervenció és perquè a Medi Obert també falten programes o bé falten recursos per portar-los a terme. Pel que fa al cas concret de les condemnes curtes, en aquests casos, alguns professionals ens deien que hi havia una certa desconfiança, que es creien que el més probable és que s'acumulessin causes per complir i de forma conservadora preferien esperar i no fer una classificació o una progressió de l'intern massa ràpida. Per tant, els temps quedarien una mica condicionats. I per últim, el posicionament ideològic també és vist com una possible dificultat en la concessió de la condicional. Com a exemple, ens donaven el cas de sempre que hi ha una mesura que s'aparta d'allò comú, és a dir, d'un règim de vida de presó tancat, es veu com que es treu el contingut d'aquesta mesura com a pena de presó, és a dir, com a pena privativa de llibertat. Molt bé. Com a conclusió del darrer punt que fiquem com a dificultat, que seria el seguiment i la supervisió, el que hem arribat a concloure és que l'actual sistema de seguiment i control de la llibertat condicional no dona confiança als professionals i els fa ser especialment, excessivament conservadors en fer les propostes. I la segona part és que la intervenció en els casos difícils, és a dir, aquells que tinguin un risc de revocació, demanaria més atenció de la que se li pot dedicar. Aquesta poca confiança envers el model de seguiment actual que acabem de comentar es veu reflectit en la taula que presentem. Veiem que només un 8% dels professionals està còmode treballant amb el sistema actual, en el qual és el treballador social tot sol el que porta el seguiment de la llibertat condicional. En canvi, hi ha un 80% de professionals que preferiria que fos un equip multidisciplinari el qui fes aquest seguiment. A la recerca també s'ha identificat la necessitat de treballar el seguiment dels casos amb risc de revocació. El que aconsella la literatura internacional és, en primer lloc, que l'estratègia no ha de ser tant incrementar la supervisió com enfortir la intervenció rehabilitadora. I, en segon lloc, també que en cas d'incompliment de les condicions de la llibertat condicional hi ha d'haver respostes graduals de manera que aquest incompliment no suposi necessàriament una revocació. Pel que fa a quin és el perfil
d'aquests casos amb risc de revocació dels que estem parlant, a la recerca hem trobat un grup de 70 persones revocades amb les característiques següents. Són interns que tenen una llarga trajectòria de condemna, que han tingut avenços i retrocessos en la progressió de grau, però que malgrat això han respost a les condicions posades pel centre penitenciari. I també que durant la llibertat condicional han tingut un seguiment intensiu. Al llarg de la recerca va entrar en vigor la circular 2/2012, que promoguda per la Direcció General de Serveis Penitenciaris, que bàsicament el que volia fer era la gestió, execució i seguiment de la llibertat condicional. Entre els seus objectius, si vostès la llegeixen, doncs diu incrementar el nombre d'interns en l'àmbit comunitari, en primer lloc. Després es volia potenciar que sortissin més persones amb les modalitats avançades i finalment les persones que estiguessin en situació de revocació de la llibertat condicional, doncs que tinguessin una nova oportunitat de progressar de grau. Els resultats són molt prematurs perquè tot just estaven fent la recerca quan havia entrat la seva aplicació i per tant s'han d'agafar amb pinces en quant a poder treure conclusions molt definitives. Però bàsicament el que hem vist és que la circular ha ajudat molt a facilitar l'accés a la llibertat condicional, ha fet que doncs, es promocionessin abans persones, que es comencés abans la satisfacció de la responsabilitat civil, però en percentatges globals no ha aconseguit fer augmentar el nombre de persones que estan en medi obert. En el gràfic podem veure com la concessió de la llibertat condicional, la línia de color rosa, ha anat augmentant molt lentament, excepte en el període d'entrada en vigor de la circular, que va ser el juliol del 2012, la línia de punts, en què hi ha un repunt una mica més perceptible. Així mateix també poden observar que la concessió del tercer grau, la línia de color blau, ha estat la contrària, s'ha produït un decrement. Si mirem des de desembre de 2009 fins a desembre de 2013, la llibertat condicional s'ha incrementat en un 3% i en el mateix període la concessió del tercer grau ha anat en decrement, ha disminuït un 3,5%, per tant, gairebé és la mateixa proporció. Per tant, com dèiem abans, s'ha aconseguit un dels objectius de la circular, que era incrementar la concessió de la llibertat condicional, però encara no hem augmentat el nombre d'interns que passen de segon a tercer grau. Sobre la percepció de la circular per part dels professionals, hi ha força consens en creure que la circular ha canviat la seva forma de treballar. La majoria creu que l'aplicació ha estat positiva, perquè s'apliquen més beneficis penitenciaris a les penes curtes, perquè s'ha millorat la gestió de la responsabilitat civil, perquè han millorat la qualitat dels informes. També molts professionals perceben la circular com un intent de millora. El que passa és que creuen que l'administració no ha aportat els recursos suficients per aplicar-la. Com ja hem comentat, ha aconseguit que surti més gent en llibertat condicional, però encara no hem aconseguit augmentar la població global en medi obert. I finalment, la percepció dels professionals és que la Direcció General els pressiona en contraposició del que volen els jutges de vigilància penitenciària. Malgrat aquesta darrera opinió, hem anat a buscar la dada objectiva i és que aquests jutges han aprovat gairebé un 90% de les propostes fetes el 2013. Molt bé, doncs fins aquí hem vist el per què hem fet la recerca, què hem fet i per què l'hem fet. Hem parlat de si calia o no calia fomentar la llibertat condicional, hem explicat les característiques dels interns, hem vist els obstacles que té l'administració i ara finalment els hi presentarem molt breument les propostes. Han fet l'estudi, trobaran vostès 23 propostes que han dividit en 6 blocs de millora. En primer lloc? Sí, el primer bloc fa referència a la necessitat de reforçar el caràcter rehabilitador de la llibertat condicional. Ja hem dit que no es tracta de fer més, d'incrementar el nombre de supervisions ni els aspectes de control, sinó d'augmentar els aspectes rehabilitadors. Alguna de les propostes que es fan en aquest sentit és, per exemple, que es comença a treballar amb el treballador social o educador que s'hagi de fer càrrec de la llibertat condicional, comença a treballar amb l'intern abans que arribi a llibertat condicional i elabori un pla de treball que inclogui objectius realistes i rellevants.
Un segon conjunt de propostes estan relacionades amb la implementació d'un model mixt en l'aplicació de la condicional, per tant que en alguns casos concrets se li pugui concedir de forma automàtica. Un tercer grup també de propostes estarien relacionades amb aquelles respostes que es fan als incompliments. En primer lloc, per tant, entendre les recollides com a part del procés i també aplicar un sistema gradual de respostes que no impliqui necessàriament la revocació de la condicional i el reingrés en medi tancat. El quart apartat proposa millores en l'elaboració i aplicació del programa individualitzat de tractament. Algunes d'aquestes serien, per exemple, abordar el tractament com un procés unitari, que s'inicia en medi tancat i finalitza quan acaba la llibertat condicional. O, per exemple, un tractament basat en les necessitats criminògenes reals de l'intern i no només en el delicte que han comès. El cinquè conjunt de propostes va orientat a promoure canvis en els hàbits de treball dels professionals de tractament, com per exemple elaborar plans de formació per a aquests professionals i impulsar fòrums de bones pràctiques amb experiències d'èxit, de seguiment i gestió de la llibertat condicional. I finalment, la darrera i última proposta que fem és que s'hauria d'impulsar un canvi en la percepció social que es té de la llibertat condicional. Se li hauria de dir a l'opinió pública que la llibertat condicional és una bona manera d'acabar la condemna perquè, primer, les persones que estan fent el seguiment i l'acompanyament doncs, poden convèncer que la conducta del condemnat si vol tenir una reinserció, doncs el que ha de fer és desistir del delicte, però segon també perquè pot fer aquest seguiment i acompanyament quan hi ha processos en els que la reinserció social hi ha punts més febles. Aquest acompanyament segurament l'ajudarà a resoldre aquestes situacions. Hem d'explicar aquestes bones intencions i aquests resultats que ofereixen des de la manera que puguem, tot i que no tinguem l'impacte que pugui tenir la pàgina web aquesta que hem mostrat aquí i que volíem acabar una mica doncs, de perfilar, de trencar aquest missatge. Res més, els animem a debatre i a llegir l'estudi i que ens facin les preguntes que vostès estimin oportunes en aquesta part de la presentació que els donem la seva paraula. Moltes gràcies.